Estem a punt d'entrar en València. Estem damunt, en un pont, damunt del riu Túria. Allà tenim el convent de la Trinitat, Sant Piu V, i així està el riu Túria, el Guadalaviar. Anem a veure si podem entrar en la ciutat de València abans que tanquen, perquè si tanquen se quedarem així fora a la lluna de València i no tenim moltes ganes. Hem tingut sort i la porta està oberta. Podem entrar per esta porta o este portal que, per cert, se diu el portal dels Serrans. El portal dels Serrans. Per què se dirà portal dels Serrans? Anem a veure si ho averiguem. Només passar el portal ens trobem dos carrers que són els que van al portal. N'hi ha un que diu carrer de Nàquera. Ui, Nàquera, és molt conegut. Anem a veure l'altre carrer com se diu. L'altre carrer se diu, per a la nostra sorpresa, carrer dels Serrans. Carrer dels Serrans, que és l'altre carrer que dona pas a la porta. Carrer de Nàquera i carrer dels Serrans. Durant anys, o pot ser segles, tant els de Nàquera com els de Serra venien ací, per esta porta, a vendre aigua, l'aigua de la Serra, una aigua que en València era molt apreciada. Per tant, nosaltres pensem que tenint els dos carrers de Nàquera i Serra ací, és molt probable que aquesta porta dels Serrans se diga dels Serrans perquè se refereix a la gent que venia de la Serra, és a dir, de Serra, no de la serrania. I ara ens trobem en un altre portal important de València, és el Portal Nou. Ací havia un edifici, unes torres, també una gran porta, igual que pareguda a la dels Serrans, però que malauradament va ser enderrocada. Actualment és ací on planten la falla de la Jordana. Este era el punt, per el pont venien els caminants que venien de Llíria, del Pont, d'Ademús i de lo que actualment és el Camp de Túria i la Serrania, que per cert, el nom de la Serrania no és un nom com a nom de la comarca, és de mitjan segle XX. I aquest era el punt d'entrada a la ciutat, de la gent que venien del Camp de Túria. I com a testimoni que això s'aixina, anem a veure com el carrer del costat, perquè aquest carrer tenia un nom ja molt tradicional, però el carrer del costat és el que se coneix encara avui en dia com carrer de Llíria. I així estem, efectivament, en el carrer de Llíria, per on venia tota la gent del Camp de Túria i dels Serrans, per entrar a la ciutat, a veure el Micalet i tal. Este carrer, estem justament al costat mateix del Portal Nou, enfront mateix del pont de Sant Josep. Cròniques edetanes.